Benvinguts a la plaça 11 de setembre, mai millor dit. Commemorem sempre aquí aquesta Diada Nacional de Catalunya. Passaré a llegir manifest de l'Associació Catalana de Municipis. 11 de setembre 2020, Diada Nacional de Catalunya. Les diades nacionals són només de reflexió. Són moments de reflexió, d'afirmació, de pertinença i també de mirar del passat, al present i al futur. Un any més, la Diada Nacional de Catalunya es produeix en un context de manca de drets i llibertats, amb l'encara vergonyosa existència de presos i preses polítics, d'exiliats i d'exiliades, i amb un sistema repressiu contra la dissidència política. Cada 11 de setembre no commemorem una derrota, sinó la capacitat de resiliència d'un poble, d'un país, davant de les adversitats i els atacs per part d'aquells que ens volen en silenci. Celebrem la perseverança i la tenacitat per sobre de l'opressió, de l'esperança per damunt de la por. El municipalisme català sempre ha estat, està i estarà compromès amb les llibertats dels nostres veïns i veïnes. Som un baluard democràtic al servei de la gent. Som el primer esglaó del país, les parets mestres d'una societat més lliure, democràtica i moderna, perquè justament el país no és sinó la suma de les diversitats que es fan ser poble, la conjunció plural i enriquidora de les persones, sensibilitats, visions compartides i horitzons d'esperança. Precisament aquesta és la definició de poble o ciutat, el conjunt d'homes i dones lliures que formen part d'una comunitat, que se'n senten i volen treballar pel progrés, la cohesió i la llibertat de les persones que en formen part. Els pobles i ciutats hem tornat a demostrar, en un context d'extrema dificultat i de plenes adversitats, que ser al peu del canó és la nostra manera d'entendre el servei públic. Que els regidors i regidores i alcaldes i alcaldesses són la columna vertebral d'un país que davant els reptes, dificultats i problemes d'esmerça han d'esdevenir útils per a la ciutadania. Aquest és el camí que fa anys que el municipalisme emprèn i que estem fermament convençuts de seguir fent. La Diada Nacional és un moment d'alçar la veu i reivindicar més i millors eines, recursos i autonomia pels nostres pobles i ciutats, perquè només així, des de la necessària i eficaç proximitat, podrem contribuir a l'horitzó de pau, de progrés social i econòmic, de llibertat i que ens aplega a tots i a totes a cada Diada Nacional de Catalunya. Visca Catalunya!